En Max, de 5 anys, surt de quimioteràpia amb la seva mare. Rep aquest tractament des de fa 2 anys, quan li van diagnosticar un primer tumor al cap. Es va curar, però... A los 2 meses de estar totalmente limpio, no llegamos al primer control. Le volvió a salir otro tumor en la mandíbula. Eso a los doctores les perdió. Li van diagnosticar histiocitosis, una malaltia rara tipificada com a càncer que afecta a 1 de cada 200.000 nens. Per tractar-lo li van posar aquest portacat, perquè les seves venes estan malmeses. Però això és una troballa que malauradament sol passar. Una histiocitosi és una malaltia que tendeix a recaure. Només va a l'escola una setmana al mes. Aquesta malaltia pot afectar qualsevol òrgan. A l'Aleix li van diagnosticar als 6 mesos. Nos dieron un 20% de vida. Además tenía afectación en el hígado, la piel y los pulmones. Ara va a revisió cada 6 mesos, però li han quedat seqüeles. No hi ha mesures de prevenció ni tractaments suaus. Gràcies a l'ajuda econòmica dels familiars, l'obra social Sant Joan de Déu ha posat en marxa una investigació pionera a l'Estat. Volen aconseguir un tratamiento dirigido hacia la causa o hacia el gen o la alteración específica que determina esta enfermedad. Tots contra la histiocitosis. És el nom de l'associació que han creat perquè la investigació pugui seguir. Necessiten 40.000 euros l'any.